¿Ho heu escoltat? Sí. Jo no, és una cosa dura. Sí. Vinga. Què més ens pots dir? La cosa. Vinga. És gran, és petit. Li podeu fer preguntes. És petit. És gran. Ui, l'Urdí no se'n recorda de les normes. Clar. Uriel, pots seure millor, que si no no ens veiem? A veure, Nurdin, digues. És gran. Una miqueta. Qui més? La Salma Gardenia? És suau. No. És una bella. La Samantha, què pregunta la Samantha? Si no és llis, llavors com és? Rugós? Si no és gran, és petit? O és mitjà? Mitjà. No. L'Uriel té la matxacada, pot participar. No. La Jana? Hem d'escoltar més les preguntes. És una pedra. No, perquè les pedres no són dures. Les pedres són un munt dures. No es poden tancar. Hay pedres de sorra. Una mica dur. No és molt dur ni molt tou. Per què creus que no és una pedra, Janat? És una pedra. Per què no creus que és una pedra, Janat? Una pedra. Per què t'ha fet canviar d'opinió? Que abans deies que era una pedra. Voleu veure-ho, què és? Sí. Però abans de veure-ho, anem a recordar. Anem a recordar què és el que hem dit. A veure, Uriel, què ens ha dit l'argua que com és? Una miqueta dura. Una miqueta dura. Què més ens han pogut dir? Digues, Nurdin. Una miqueta gran. Una mica gran. Què més ens ha explicat? No diem el que és encara, no? Estem recordant per endevinar la pista. Va, dieu-me, què més ens ha dit? Ui, no us ho en recordeu? Jo sí. Ah, doncs vinga, ja ha anat. Ha dit que és un poquit gran. Que és una mica gran. Què dius que té? Té ratlles. Té ratlles. Jo sé què és. Un tombat. Què creus que és, ja ha anat? Un tronc. Un tronc d'arbre? A veure, vosaltres creieu que pot ser un tronc d'arbre amb les pistes que ens ha donat? Sí. No, no. La Janat diu que sí, altres diuen que no. Qui ha dit que no? Jo. El Nurdin. I el Nurdin. A veure, Nurdin, per què creus que no és un tronc d'arbre? Perquè els troncs d'arbre són molt durs. Són molt durs. I l'argua ens ha dit que només era una mica dur. Ni molt dur ni molt tou. No és molt dur. Ho podem treure ja? Sí, jo sé que sí. Tu saps què és o tu penses què és? Jo sé que és. Vinga, a veure. Jo crec que és plastelina. Jo també. Plastelina. Ho traiem, argua, a veure què és? Sí. No. Vinga, va. Plastelina? No. A veure. No. Plastelina? No. Oh! Què és això? Cartó. Argua, què és? Què ho saps? Què és això? Cartó. Per les caixes. Estem preguntant a l'Argua. Digues, Argua. És un
D'unes caixes. I ara que l'estàs tocant i l'estàs veient, què ens dius? Que, com és? És dur? És fi? O és aspre? Aspre. Per què? Com ho notes amb les mans, que és aspre? Que rasca els dits. Sí. Molt bé. I tu sabies de quin color era? No. Per què? Per què no ho sabies? Ah, o sigui que el color el podem saber tocant les coses? No. Com el sabem, el color de les coses? Mirant, mirant amb els ulls. Mirant amb els ulls, fantàstic. Doncs mira, ara l'Argua us donarà aquest tros de paper. Comences per l'Orient, vale? O de cartró. I tothom podrà tocar-lo i veure això que ens ha dit la... L'Argo, a veure si es compleix o no, si esteu d'acord amb ella o no. Vale? Ho anirem passant un per un i anirem provant-lo. I anem pensant. Què més coses podríeu dir vosaltres? Que, ens ha, que no ens ha dit l'Argo? Oriol, ja podries passar-ho, vale? Sí.